Moltes gràcies. Passem doncs ara la paraula a la senyora Anna Martínez de la Fundació Salut Alta. Bona tarda. Primer de tot volia començar també agraint poder ser avui aquí en aquesta sessió de treball, aquesta compareixença. Com em presentaven, soc la directora de la Fundació Salut Alta i per nosaltres poder apropar la realitat del barri de la Salut de Badalona és molt important per tenir present en aquesta proposta de llei. Per tant, parlaré tant des d'una mirada més local i de l'entorn del barri com també des d'una mirada des de la infància i l'adolescència, ja que nosaltres som una entitat socioeducativa que treballem amb infants i famílies vulnerables del barri. Primer de tot, per fer 4 pinzellades de l'entorn de la salut, al qual m'aniré referint, dir que és un barri que recull tots els criteris descrits a l'article 9 i, per tant, amb això ja es veu les característiques de l'entorn. És un barri que es va autoconstruir en la primera onada migratòria interna provinent d'altres comunitats espanyoles i es va construir sense un pla urbanístic previ en una muntanya. Llavors això a nivell geogràfic té molt pes, ja que tenim grans passadissos en parets entre edificis, tenim passadissos, tenim pisos també subterranis, amb tot el que comporta de falta de llum, problemes d'humitats, les canalitzacions d'aigües fecals, també a nivell urbanístic, que és una geografia que comporta tipus de negocis, temes de drogues, perquè la geografia de l'entorn també facilita totes aquestes pràctiques. Aleshores, durant molts anys no s'ha anat invertint, des que es va construir és un barri on no s'ha anat invertint, la degradació actual del barri és molt alta i diríem que literalment és un entorn que està caient perquè hi ha bastants esfondraments d'edificis. Aleshores, posats en context, dic també que és un entorn amb més de 70 nacionalitats diferents i amb alta densitat de població, ja que quasi el 30% de la població de Badalona pertany al districte 4, que incorpora el Llefià i la Salut. Feta aquesta introducció, sí que volia destacar, com la valoració general de la proposta de llei, que ens agrada l'enfoc dels 3 àmbits descrits, tant la perspectiva urbana, l'ambiental i la social, perquè mirar-ho des d'aquests 3 àmbits ens vol dir que s'aposta per la gent que hi viu i perquè tots i totes tinguem un espai digne on voler viure. I alhora cal que aquests 3 àmbits es treballin en paral·lel perquè les 3 potes són importants. Aleshores, faré alguns destacats d'aspectes que crec que cal tenir en compte perquè la implementació sigui positiva, vista l'experiència de treball amb les persones de l'entorn. Per una banda, cal entendre el perfil de la població. Tenim població que no se sent del barri, no hi ha sentiment de pertinença, de bé comú, no hi ha cultura d'associacionisme actualment i això és la base de moltes accions que es proposen. Llavors, hem de partir d'una base encara una miqueta més allunyada de la realitat. Per tant, aquí ens sorgeix el dubte de com es preveu arribar a tota la població en un entorn sense espais de contacte entre veïns, sense comunitat, on no hi ha espais públics on trobar-se. També és un barri amb alta població migrada. Tenim gent alfabeta que no sap llegir ni escriure, que no saben l'idioma, que tenen cultures diferents. Aleshores, quan es fan campanyes, també s'ha de pensar en tot aquest perfil de la població, revisar els canals que es fan, per on es fan arribar les informacions, que no tot sigui en digital, si és en paper també veure com es fa arribar. I cal tenir en compte aquesta població perquè hi ha un alt percentatge d'ella al nostre entorn. També tenim un alt percentatge de població infantil, on quasi el 20% de la població del districte és menor de 16 anys. Per tant, aquí també aniré fent alguns aspectes tenint presència la mirada d'infants i adolescents.
I tenim un barri amb molta població en situació irregular. Que per tant, què vol dir? Doncs que potser la gent demanem que participi o elles mateixes han de demanar ajudes, però tenim població que no té documentació, que potser no tenen permisos de residència i aleshores això també dificulta quan volem que participin en depèn de quins processos. Per tant, també cal contemplar com s'abordarà tota aquesta població. I per últim també hi ha molta gent que no té diners i és una realitat que és real. Hi ha molta part de la població en aquesta situació i per tant si s'ha de fer una inversió, ni que sigui mínima, rehabilitar una façana, si les ajudes no són del 100% costarà que realment es puguin dur a terme i per tant en aquest sentit també creiem que hi ha d'haver molts recursos en serveis de mediació que ajudin a explicar i a transmetre les necessitats i les informacions perquè més enllà de capacitats econòmiques també es pugui treballar tota la cultura del bé comú i del manteniment dels equips. I en aquest sentit els equips de mediació és important que siguin equips estables, que coneguin bé la comunitat, que siguin líders de les seves comunitats. En temes d'habitatge, no és el nostre àmbit concret, però sí que volia fer algunes pinzellades perquè realment és un dels problemes, diríem ara, molt importants del barri. I cal tenir present la gent que viu als edificis, que tant és gent que paga un lloguer, però també tenim bastantes ocupacions i per tant no hi ha una vinculació amb l'edifici ni amb el pis. Llavors tot això també dificulta algunes tasques de manteniment, però també les persones propietàries i s'haurà de tenir present el treball amb els petits propietaris, que també hi són, però també grans propietaris i fons voltors que s'ha de negociar amb totes aquestes propietats. Llavors, depèn de quines accions es facin, s'han de dotar recursos també per totes aquestes negociacions. Tot el tema de l'habitatge, hi ha tot un treball, i que ens agrada molt llegir-ho, amb les comunitats de veïns. També és cert que en la nostra realitat s'obre el repte de com ajudar les comunitats de veïns quan no hi ha comunitat de veïns. Llavors, com deia, tot s'ha de partir d'una fase anterior. I en els temes d'habitatges també cal tenir la mirada posada en tots els, diríem, negocis, no seria la paraula, però tot el que gira al voltant de la pobresa que provoca l'habitatge, perquè també són realitats presents. En qüestions urbanístiques, en termes de mobilitat, també destacar que estem en un entorn amb moltes barreres arquitectòniques i també s'ha de fer molta inversió i adequar de les normatives vigents i també posar la mirada en els solars buits perquè no només s'edifiquin sinó que també hi hagi espais verds. En termes de qüestió ecològica i energètica, esmentar que la pobresa energètica és una qüestió real, però la volem abordar també des de la mirada, com deia, de la protecció a la infància, tenir un pis amb família compartit amb diferents famílies de diferents cultures, hi havia un sol lavabo, hi ha una bombeta que no hi ha capacitat d'arreglar-la, doncs això com afecta a una nena de 12 anys que per anar al lavabo ha de tenir la porta oberta amb tota la situació de desprotecció a la infància que això suposa. Llavors, està bé no només veure la part visible de la pobresa energètica, sinó també tota la mirada que hi ha darrere. En temes de participació ciutadana, també és important que hi hagi un projecte polític al darrere i no només obrir processos participatius perquè pot ser que se'ns desviïn alguns criteris i cal saber ben bé cap a on es vol anar. Aleshores, com que tinc poc temps, el que trobo a faltar diria la mirada de protecció a la infància, com deia, el tema dels passadissos, en aquest sentit també convido molt poder venir a conèixer la realitat del barri. L'urbanisme crea situacions de molta desprotecció i sobretot a nenes i a dones. Quan es parla de qui pot fer el projecte en l'article 6, sí que volíem fer que no sigui una llei que segregui encara més i per tant afegiríem la Generalitat també com a responsable i qui fa el seguiment i supervisió, perquè si només depèn d'un ens local pot ser que no hi hagi capacitat econòmica o que no hi hagi voluntat política i per tant que no es pugui promoure cap acció.
I també tenir present que hi ha d'haver una mirada a llarg termini, un projecte global i que se li ha de donar temps i recursos, però que reedificar tot un barri i crear comunitat són processos lents. I ara volia acabar com amb alguns destacats, algunes paraules que crec que són importants i que potser no tenen, que li volem donar molt pes, tota l'acció sociocomunitària i en aquest sentit també, com comentaven, treballar conjuntament amb els teixits associatius de l'entorn, destinar recursos al manteniment, perquè no és només el fer, sinó tota la rehabilitació i l'acció socioeducativa i també dotar recursos perquè les obres es puguin mantenir i fer una anàlisi molt concret de cada territori abans d'incidir-hi, veient aquests 3 àmbits, que tots 3 es puguin treballar en paral·lel, però si no és amb aquesta mirada global i amb un projecte dotat de recursos, el que anirem fent potser no... Així serà un projecte més transformador. I fins aquí. Molt bé, moltes gràcies.